Bones, com esteu? Estem aquí una vegada més en un episodi de Microgestió i avui us portem una cosa que ens fa molta il·lusió i és el HomePod Mini. Això que tinc aquí és la caixa del HomePod Mini i és un altaveu intel·ligent. Els altaveus intel·ligents serveixen no només per escoltar música o la ràdio, sinó que també serveixen per interactuar. Ara més endavant veureu una miqueta com funciona, però ara comencem a obrir-lo a veure què ens trobem. Per obrir-lo podeu fer servir una miqueta de truco, jo en aquest cas ho he fet amb els dits, però si agafeu algun cúter o alguna cosa sense fer-vos mal, o si no directament si apreteu una mica ja surt el plàstic. I voilà, aquí el tenim. Tenim el HomePod Mini, que està aquí dins, que va amb un cable, i ara us explico com funciona, perquè veig que a vegades em feu preguntes quan estem aquí a botiga i em pregunteu si és Bluetooth. No és ben bé Bluetooth, ara us ensenyaré. Veus, quan obrim el HomePod Mini que tenim les instruccions i aquí sota ens trobem el carregador, que és el que va enganxat a la corrent. Perquè sí, el HomePod Mini és un altaveu intel·ligent que va connectat a la corrent, perquè aquest altaveu es concep com un altaveu de la casa, de la llar. Aleshores, un cop el tenim ja tret de la caixa i dels plàstics, doncs ens trobarem alguna cosa així. Té un cable que és bastant llarg, la veritat, és com aproximadament d'un metre. I aquí jo tinc un endoll, el connecto, ja el tenim aquí la corrent. És tan fàcil com deixar-lo així, més o menys uns 10 segons aproximadament. Quan ja agafi la corrent podrem començar a connectar-lo. Aleshores, un cop el tenim connectat, li fem un toc a sobre i ens apareix una espècie de llum giratòria de color blanc que va girant, no? És a l'inici, no?, que s'ha de configurar. Configurar-lo és molt fàcil. Un cop se'ns engega, hem de tenir l'iPhone a prop, no? En aquest cas jo ja tinc l'iPhone aquí, ja te surt directament aquesta notificació en pantalla que posa configurar. Aleshores li donem a configurar i ens diu en quina habitació està aquest HomePod. Doncs li diu sala d'estar, cinema, sala de jocs... Jo en aquest cas poso sala d'estar, que ja em va bé. I llavors ens demana si ens volem subscriure a l'Apple Music. L'Apple Music no és com l'iTunes, és un servei diferent, un lloc on tu tens accés a milions de cançons i tu pagues una subscripció mensual. Pots provar uns mesos de forma gratuïta i després, a partir d'allà, tu si vols pots donar el pas i donar-te d'alta a Apple Music. Per què és interessant? Perquè les cançons d'Apple Music estan optimitzades per escoltar-la en dispositius d'Apple i a més les podràs gaudir sense cap tipus d'anunci ni publicitat. Després aquí ens està demanant si volem vincular la nostra compte d'iCloud i tots els nostres altres comptes com ubicació i tot això amb el HomePod. En aquest cas li diem transferir ajustaments i aleshores en aquest moment ens està dient col·loca l'iPhone enfocant a la imatge que hi ha sobre el HomePod. Aleshores ho fem així, ho col·loquem de tal manera i quan ens vibra i ens surt de color verd, doncs sona d'aquesta manera. Això vol dir que ja està configurat. Mentre es va configurant us explico. El HomePod Mini és un altaveu que, tot i que és petit, sona molt bé, però és un altaveu que està pensat per la llar. Aleshores, no és un altaveu que estigui pensat perquè te l'enduguis. És a dir, te pots endur, per exemple, a l'hotel o a lloc on estiguis allotjat perquè necessita alimentació i connexió Wi-Fi. Però no és un altaveu Bluetooth com a tal, és a dir, no és un altaveu portàtil. És un altaveu de la llar. Doncs perfecte, un cop configurat, la Siri ens saluda. Ara de moment la Siri només la tenim en castellà. I ara ens diu la frase que li hem de dir per saludar-la. Fixeu-vos bé com ho dic. Oye Siri, ¿qué sabes hacer? Puedo hacer un montón de cosas. Por ejemplo, encender las luces, mostrarte noticias de última hora y darte información sobre el tiempo. Ahora inténtalo tú. Oye Siri, pon algo de música. Aquí tienes un poco de música de tu biblioteca. A la part de dalt hi ha dos botons, el botó de més o de menys, per si jo vull pujar el volum o baixar el volum. Aleshores, així de fàcil i senzill és connectar el HomePod. Si jo em trobo a prop del HomePod, a vegades notareu que a l'iPhone us vibra perquè us surt, la cançó a la que s'ha quedat pendent el HomePod, que és una cosa interessant. I ara apropo l'iPhone al HomePod i directament em surt la cançó que estàvem reproduint abans, que era aquesta de U2, i des d'aquí ja li puc donar a reproduir, pujar el volum, baixar el volum, passar a la següent cançó... Preguntes que sorgeixen a vegades. El HomePod funciona també amb altres aplicacions. La que millor funcionarà és la d'Apple Music, que és la que té més compatibilitat. Per exemple, si jo vull reproduir una des d'aquí, aquesta mateix, em sonen a l'iPhone, però si apropo a l'iPhone al HomePod, ja em salta directament en el HomePod sense haver de fer res. Això és una cosa que, clar, és super còmode, perquè això de que estiguis a casa i patapam, ho triïs des de l'iPhone o directament ho poses sobre el HomePod i ja reprodueix, és un valor afegit que té aquest altaveu que, clar, et dona una comoditat que potser altres no te la donen. Com es sent? Doncs se sent superbé, la veritat. És difícil que ho podeu apreciar des d'aquí, però realment us recomano que si us podeu apropar a les botigues per sentir-lo i provar-lo, millor.
perquè tot i que és molt petit, el HomePod utilitza una tecnologia que és la tecnologia d'àudio computacional, que bàsicament és una tecnologia que pot oferir més matisos d'àudio i, per tant, clar, en un tamany molt petit, doncs tens un altaveu que és capaç de tenir molt bona qualitat, sense haver de tenir altaveus molt grans, no? No és necessari. A més, el curiós és que el HomePod mini està dissenyat perquè puguis tenir-ne diversos a diferents parts de la casa. Una cosa curiosa que també té el HomePod mini és que en el cas que tinguessis dos, si els tinguessis a prop es posarien en modo pare estèreo i sonarien els sons de l'esquerra per l'esquerra i els sons de la dreta per la dreta. Una de les coses que té el HomePod mini, a part de que s'escolta superbé i que pots disfrutar de la música i dels podcasts, és que puguis interactuar amb aquest altaveu. I clar, el HomePod mini està superguai perquè amb la Siri incorporada li pots demanar coses com ara, no sé, oye Siri, ¿cuántos gramos es una tonelada? Una tonelada métrica equivale a 1.000.000 gramos. A part de moltes coses a les que li pots demanar, una cosa que a mi me fa gràcia de tant en quant demanar-li és el següent. Oye Siri, cuéntame un chiste. ¿Cómo se llaman los perros que hacen magia? Labracadabradores. Us deixarà per al tema dels xistes. Té coses molt útils, a part d'això que us he ensenyat ara. Però, per exemple, poseu-vos que, no sé, que a vegades passa que vens de casa amb tot l'estrès i tal, i arriba un punt que entres a casa i no saps on t'has deixat l'iPhone, doncs li pots demanar, li pots dir el següent. Oye Siri, busca mi iPhone. Buscando el iPhone 12 de Guillem. Está cerca. Contactando con el iPhone 12 de Guillem para emitir un sonido. Tinc just aquí. Un cop el desbloqueges ja es cancel·la el soroll. Realment li pots demanar moltes coses. A part d'això, una de les coses interessants que té el HomePod mini és que pots interactuar amb altres aparells intel·ligents de la casa, com ara bombetes intel·ligents per la il·luminació, després el tema de la calefacció, la climatització, vull dir que el HomePod mini té un valor molt important, que és aquest de que és un altaveu que és molt versàtil. I clar, de cares al futur ja tindràs un altaveu que serà compatible en tots aquests elements per quan tu vulguis transformar la teva casa en una casa intel·ligent. Sembla que no, però quan ho tens ho fas servir i és molt còmode, perquè al cap i la fi, clar, és una manera de posar-hi més comoditat en el dia a dia i són elements que vulguis o no, doncs, quan els tens els gaudeixes i molt. Doncs bueno, fins aquí el vídeo del HomePod mini, esperem que us hagi agradat, que sobretot si teniu preguntes o dubtes ens ho comenteu i esperem veure's al següent vídeo. Que vagi molt bé, nois, fins aviat!